les paraules d'aquests dos personatges, diguem, cabdals dins la nostra tradició literària i poètica, que són persones que reflecteixen tot un món d'estudi, de profunditat dins la nostra literatura, la nostra història, la nostra realitat de la nostra illa. Bé, com tu has dit, vaig començar 10 o 11 anys tenia, com que es diu, versos per recitar, bueno, recitaré un parell, perquè però tenir va. Bé, aquí el llibre, perquè veieu-me abans de acabar la cosa, està dividit en dues parts. Una primera part, que és de la meitat, que és, a més dels pròlegs i estudis d'en Damià i d'en Pere, allà, en primer lloc, l'obra poètica editada, com encara que no em doni la paraula, va ser el primer, la selecció la va fer en Llompart, que jo coneixia quan estudiava, ja estava a la Sapiència i estava, tenia molt de prop l'editorial Moll, i m'ho veiem amb freqüència, amb en Llompart i en Don Francesc. I va ser en Llompart, per exemple, que em va presentar en Jaume Pomar. I a través d'ell, diguem, vaig anar, diguéssim, catalogant tota una sèrie de coses, de fent, i va ser ell qui va fer la selecció del primer llibre, encara que no em donin la paraula. Llavors, arran d'això, segon que va sortir va ser Entorn de la paraula, que són una sèrie de poemes que estan musicats. Estan aquí, en la música, i també que va acompanyat de tres tallers amb una interpretació coral. I en aquest Entorn de la paraula va ser el meu paisà d'en Tols, el que va animar, la Comissió Bíblica ho va publicar, etc. Són poemes que tots estan musicats, però estan contingut també aquí per això, per presentar llibres complets que estaven publicats anteriorment. Un altre, Contra Llum, que ve a ser, aquí la selecció la va fer en Jaume Bové, per la col·lecció Pantaleu, i ve a ser un... Jo vaig, el Premi Ciutat de Palma, com m'ha sortit ja la cosa, vaig presentar 24 sonets en el Premi Ciutat de Palma en el darrer. L'any que m'hi he presentat les tres vegades, un any que m'ha donat en excessi, un any que m'hi he unificat en lloc de poder dir en català i en castellà, diguem que no, només un, tant si en castellà com en català, jo vaig quedar de català es van tenir més vots, però no van donar en castellà. L'any 67 vaig presentar aquests 24 sones, el titular de la tasca, i d'ells n'hi ha quants inclosos dins el primer llibre, encara que no em donin la paraula, però llavors els altres, en Jaume Bové va fer aquesta selecció i va sortir a Contra Llum, també són tots sonets d'això. Després va sortir un altre llibre, ja més endavant, estan ja, sí, som a Sillar, ja en el final som a Sillar, un moment en què ja teníem problemes amb una certa família, una certa gent de per allà, però bé, que és el Cari Creu, va fer el pròleg. Bé, encara que no dono de paraula, el pròleg va fer Jaume Sant Andreu. I en aquest, el Cari Creu va fer en Bernat Nadal, de Manacor. I el llibre va sortir perquè en Miquel Àngel Riera em va insistir que volia publicar un llibre meu. I va sortir aquest. Després, ja més endavant, va sortir Simfonia en Blau Major, que va quedar finalista en el Premi Bernat Vidal i Tomàs de Santanyí l'any 94, i va quedar molt
empatat, diríem, de vocacions amb un altre autor jove, Antoni Xumet, que, però que aleshores Miquel Àngel Riera, que estava dins de jurat, va dir, jo crec que en Bernat Vidal i Tomàs s'inclinaria per premiar el més jove, per promocionar. No, i d'aquí va fer inclinar la balança en Toni Xumat, per raó d'edat, però no per que fos un dia. Aleshores, aquí va representar Simfonia en Blanc Major, que el dividiràs que en són els quatre moviments clàssics de la simfonia. El primer moviment, Allegro amb estels. El segon moviment, Andante en gemecs de sal, perquè sol ser més lent, el segon moviment. El tercer, que és més ràpid, Scherzo amb vol de gavines. I el quart, Rondó en camins cap a l'alba. Com veus, té una unitat i surt molt despisatge, com ja deia en Pere. Després ja va sortir fent camí amb el poble, que és també de document de Balear, que és un llibre, un llibret disc, o sigui que un disc que van anar una sèrie de cançons meves i de recitats. Entre ells aquella que s'ha fet tan famosa, d'on va el senyor Cabero, d'on va ser de ti, voy en busca de los votos del centrista mallorquín, que està, des del començament, està inspirat damunt aquella cançó d'on va l'Alfonso Rosa, d'on va el centrista de ti, voy en busca de Mercedes, que aquí està de nou a mi, això em va donar la idea, i va sortir a veure possiblement d'una excursió del Vidal, una excursió que vam fer després de Garrafa, de la centrada d'Andratx. Era final de gener. Sí, van trobar 4 anys i 30 de gener, de gener un gos. I aquest dia havia sortit, perquè aquest dia és això de que en Suárez havia proposat que els ministres que tenia presentant-los una que sortit aquest poema. Bé, o sigui, en aquest Fent camí pel poble hi ha tota una sèrie de cançons interpretades, d'altres recitats, per exemple, el roman del rei Sancho, tota una sèrie de... I llavors d'altres també que feia jo en l'Estalvi d'Aula, en l'ocasió de l'aniversari, o de començament de curs, o el que fos, no? Bé. Aquí tot això ve a ser la primera part del llibre, el que està publicat en textos en llibres. I llavors la segona part, que és obra poètica inèdita i esparsa, on hi ha una sèrie d'apartats i on he anat recuint tota una sèrie de papers que he trobat en carpetes o un quadern, on hi havia 4 notes apuntades i tot això. I aquests els he col·locats per ordre medalanco cronològic. O sigui, comencen els versos juvenils. El primer és la cola de l'ermita, en què anem per la tarda. Jo tenia 10 o 11 anys, quan tot vaig fer, amb ocasió d'una excursió que vam fer a Canyamel. Després, els 15 anys per aquí, també va sortir el tema amorós, el tema romàntic, etc., de llegir en Becker, de llegir en Rubén Darío, etc., tota una sèrie i també clàssics castellans, i d'aquí va sortir tot això. Els tres versos que venim els he dividit en dues dels apartats, música catalana i música castellana, perquè vaig fer també en castellà, perquè llavors venia a estar com a prohibit, per de pronta dins l'escola, parlant en català no s'estilava. Bé, llavors en els 20 anys vaig entrar al seminari i allà vaig començar a fer ja més coses més sèries, va ser quan vaig conèixer en Llompar, quan vaig conèixer Domien Colom, tota una sèrie de persones relacionades amb el món literari i aleshores vaig animar a seguir fent coses, ja dins d'un altre estil, dins d'un altre això, va sortir la temàtica religiosa, sobretot, a vegades vaig
la Marina, Antònia Salvà, etc. Llavors vaig presentar l'Instint de Xom, per exemple, la Primavera de Sant Francesc, que feien a l'Arado de Cristo, cada any feien un d'això, el primer any veig que era finalista, el segon me va a Espanya, etc. I així. Llavors, les opcions en el Premi Joan Alcover de Poesia de Ciutat de Palma. Vaig presentar l'any 62, que per cert és el primer poema que en sé, és el que figura, encara que no em doni la paraula, el primer, ve de ser com una presentació de l'obra poètica. Llavors, l'any 63 vaig tornar a presentar Campanes de l'Exili, que vaig quedar finalista. Sí, que per mi aquest any que hi va haver només donaren un premi i que hi hagués hagut dos premis m'hi hagués vist el català, però... Llavors l'any 64 vaig tornar a presentar a Recer de l'Esperança i em donaren un exèrcit, cosa que no ens podien donar a la ciutat de Palma. I llavors com que vaig anar a estudiar a Comillas i van ser l'any de molta feina per allà i preparar la tesi de llicenciatura, etc. No vaig fer quasi poemes, però llavors el 67 ja estant que s'estiu dels Jans ja vaig anar a Peguera, on vaig conèixer en Lleonard. En Lleonard te va conèixer tu, sobretot. Entre en Lleonard vaig conèixer també en Damià i tota una sèrie de personatges relacionats amb la cultura i amb la nostra. Bé, i allà ja me vaig dedicar, i el primer que vaig fer va ser, dic, no, vaig tornar a presentar a la ciutat de Palma i vaig fer els sonets i les vaig presentar i l'any 67 i llavors per Sant Sebastià del 68 me donaren el premi. Bé, llavors hi ha altres concursos, coses poètiques, etc., que m'havien demanat i tal. Llavors, coses que estan publicades en distints revistes, al programa de festes, etc., també hi ha un apartat d'això. Llavors hi ha un apartat que el títol Estalvi d'Alba. Moltes de l'Estalvi d'Alba ja s'havien publicat en el darrer llibre aquell, Fent camí amb el poble, que el promotor havia estat en Felip Monat, precisament, i d'aquest llibre i de la col·lecció El Bufador. I dedico també un d'això a l'Estalvi d'Alba perquè diguem que molta cosa va néixer d'allà, d'aquesta convivència, d'aquest compartir el paisatge mallorquí i l'essència de Mallorca dins mi. Llavors un altre apartat de sonats inèdits, l'any 71, però ell te'n recorda que em vaig fer el 70-80. Sí, perquè ens em llegies a mi, els poemes. Els poemes ens em llegies, vull dir, cada vegada que escrivies un, els jocs transmetia també en Damià, era el grup que teníem en Isidor Marí, que feien el mini fos. No poden fer res de Magant, no? No. Bé, la cosa és que llavors per aquest any va sortir també la Bona Mà. Ah, això! La revista que van publicar. Això és importantíssim. Tu vas fer les primeres... Primer escrit. Sí, això. Ja eres director i eres qui passava la màquina i eres qui... Tot, mare de Déu, sí, érem dos i... I va publicar qualcun de poema meu, qualcun de teu i d'altres. No, i escrits, molt d'articles. No, saps què passa? Que és vera que la poesia, en pelles poetes sobretot, i la poesia és importantíssima, però és que llavors es té totes aquestes altres coses, l'activitat que va dur a terme a Peguera, a nivells de jovent i a nivells culturals, és importantíssima, i especialment la revista Vora Mar. Vora Mar és una revista que jo tinc com a ganes de reeditar-la. El que passa és que haurem de fer digital perquè si no allò és impressionant, però ara has còdit aquests QRs que van beníssim per tenir una revista ja que té la sencera. Sí, no, és un contrari molt d'aixons, molt productius, diguem, molt d'aspecte, no? Molt de gent que va entrar dins el món de la literatura i de la cultura a través de l'hora, no?
Sí, sí. Pep Noguerol, tots aquests. Noguerol. Pep Cortés de Sant Llorenç. Pep Cortés, sí, va, sí. Va, sí. Molt, etc. Bé, i doncs, sí. L'any 71 va ser quan vaig fer tant de sones, tant que després el moment, i tots els que no havien dut en lloc, estan bé. Després hi ha un altre apartat que diu Sant Antoni, coses. A Cantapera hi ha un costum de que cada any, el dia Sant Antoni, se sol cantar l'argument. Un temps era un tot sol, els qui feia tot l'argument de tot l'any, l'any anterior, un argument d'un centenar d'estrofes de sis versos cada una. Vull dir que hi ha molt de brou. I que, com tant, de tot el que s'ha durat durant l'any, amb un aspecte, amb l'altre, etc. I des de fa uns anys, no, és qui ho feia, és que el darrer que ho feia, perquè no s'ha sentit incapaç de continuar tot sol, i aleshores ens van ajuntar un grup, entre ells en Joan Cavalcante, aquí, que és una representació des de Closador de Sant Antoni. I cada any era fent, sobretot, d'ençà que estic jubilat, bé, jubilant als 78 anys, l'any 14, era fent i jo se publica cada any d'això, i tots aquests d'aquests anys surten aquí. Però jo veure tot el coronavirus d'itxos i veure dos anys que no s'ha de fer argument. Aleshores vaig fer qualque poema, l'any passat i ara enguany, ha tornat a sortir l'argument en coses que també hi ha de veres. Bé, això me demanco el que vols portir. Si voleu, es titula Versos per recitar. Aquí trobareu el que vaig fer, que és la cosa de ser mita. Una excursió que vàrem fer entre els blocs de l'escola a Canyanel i jo vaig dir dos mestres a Cantapera, d'en Miquel Palà, que era el director de l'escola, llavors un senyor català, d'en Francesc Riart, és català, que era poeta, té llibres publicats també. I va ser que el Riard m'ha dit que porta poesia i tal i qual, i jo he pensat, i jo he dit, era interessant això, no? I jo ho havia provat, n'hi han de fer, i aquest tip, l'excursió aquesta, me vaig animar i vaig fer aquest poema. Després d'en Francesc em va corregir, em va deixar anar i em va fer recitar a final de curs, davant tots els pares i tota la gent. És una cosa molt senzilla, és una espècie de glosarpa per un nen de 10 o 11 anys, com era valor. Diu així. La cova de l'ermita. Davant la mar de la gola, que pareix una ciutat, quan tota la gent s'hi escola a fer la pancaritat. Allà, en el cap vermell, hi ha una cova profunda que la bellesa la inunda. Tothom hi troba un remei. Allà els homes primitius hi restaven nit i dia, i ara els homes actius la visiten, oh alegria! Dins aquell grandiós cobalt tothom tenia sa cita, i ara, en el temps actual, és sa cova de l'ermita. Són temes d'actualitat, diguem el que estaven, això ho vaig fer, sí, el gener del 22. Coronavirus, se diu, la monàrquica pandèmia que s'estén com una anèmia empaltada dalt se piu, inunda el món com un riu en deixalles de blasfèmia. En el camp de l'institut ha nascut una dimònia que sense cap cerimònia ja ha fet el company venut. Que un altre any, per més salut, tinguem una Santa Antònia. Per fomentar el bilingüisme, defensem la immersió.
ja està bé de fer escola davant murs d'espanyolisme, que els 40 anys de franquisme molt se'n basquin de lliçó. El món ha pres mal camí per mort del canvi climàtic. Un cataclisme dramàtic lentament el du a la fi. No l'ajudeu a morir, membres del cos diplomàtic. És un sonet i va sortir arrel de que no l'hem de situar l'any 71, amb el franquisme, bé, ja els darrers anys ja del franquisme, però que diríem que tot estava molt controlat i molt vigilat. De tal manera que hi havia hagut algunes, moltes que havien posat capellans que a l'homilia havien parlat un poc clar i tal i qual, i bo, molta. No ho enviàvem a la presó, però... I arrel d'això va venir aquest sonet. O sigui, vol de situar dins d'aquest context. Encara que no em donin la paraula, vull aixecar la mà, com cada dia, per parlar del que sent. O sentiria si no em sentís lligat a qualque paraula. Parlaré de la pau, em sona a faula. De política, em sona a hipocresia. De llibertat, ningú no m'entendria. Som fruits adulterats de nostra taula. Un tema indiferent. El temps, les roses. Si dic progrés, sé que entendreu divises. I futbol o anglès, si dic cultura. Si es pot parlar en veu baixa d'altres coses, parlem de Déu. Però en paraules llises, ni l'Evangeli escapa de la censura. En la seva mort. T'ha abraçolat la mort en quart creixent, vora el balcó de l'alba. Les falgueres llueixen les garlandes del gener, les gelades del gener com garlandes poètiques. La lira del geni grec estrena nous silencis. Ha mudit un poeta. Porten dol pel cel de Mondragó gavines òrfanes. Vola trist el trinat del rossinyol pel bosc del Parnàs. Les caderneres assagen vells peixis, els peixis dins les gàbies. El mestre ha dimitit. La partitura roman al faristol. Pot ser més lliure que abans del teu mestratge compromès. Per l'aire del matí, sobtadament, fugires en la mort de vidre i aigua. De la fundació de l'editorial 1934-1984. Antologia de textos inèdits. A mi, com que havia publicat, encara que no em donin la paraula, me van convidar i vaig fer això. Vaig titular Acte de fe. Crec que Déu crea l'home amb una eina a la mà. Pot ser l'aixada, el llapis, el martell, la creu, l'espasa, o bé el preservatiu o la calculadora. Crec que l'home després crea el seu Déu a la mesura exacta de la seva indigència. El Déu que empenya el blat a cops de pluja. El Déu que cura nafres sense penyís del metge. El Déu de les victòries sobre els morts d'esquerres. El Déu enganyadís que confon la justícia en les almoines. El Déu jutge de pau, més se'n mereix d'haver fet l'home lliure. El Déu que necessiten els ateus per tenir qualque cosa en què no creure. I permeteu que us digui, entre parèntesis, el Déu en qui jo crec, el gran poeta. Una tormentada que va ser grossa, de tal manera
de tal manera que ja per aquest temps només feia una traducció dels evangelis, que allò va sortir la bona nova a la parla popular de Mallorca. I mentrestant fèiem en dos més, que ja són març tots dos, Joan Rosselló Figuella i Tomeu Tullet. Fèiem la traducció i molt bé en el port de Felanitx. I quan per descansar un poc, el temps que sortia d'en Tomeu mos feia el menjar, el dinar i això, una volta, i passàvem per el Corso, que diuen, on estaven fent un hotel. I comentaven, i ells, com a felanitxers que eren, diuen, però i això d'un torrent? Això d'un torrent era aquí, aquest hotel rebrat. I un d'ells, en Tomeu, em diu, va dir, és que això, diu, sí, tot està previst, no? Diu, això, els arquitectes ja ho tenen en compte? Diu, no, no, per dir. Bé, ja va haver-hi la torrentada i va haver-hi que en dos o tres morts. I arrel d'això, jo vaig fer aquest poema. I on trec també aquell d'allò dels quatre elements, no? La terra, l'aigua, l'aire i el foc. Que són quatre elements, diguem, clàssics de la naturalesa, això molt bé, dels temps grecs. I jugo un poc amb tot aquest d'això, el cívic de Casaigo, havia dit aquí som jo. Forma part del segon moviment de Sinfonia Blau Major, Andante en gemecs de sal. El torrent s'ha venjat. El llit de l'aigua fou llogada als turistes, llit de mort innocent, amb mortalla de terra especulada. Cors avall, enclamat amb crits de sal, profètics, poc abans, ara ja estèrils. La natura defensa el patrimoni del seu viure ancestral a cops de pedra viva. Ai de l'or, que gosa violar-la per un pla daurat d'orgasme efímer. Ella sap esperar l'aurora tràgica del jubileu promès. Coltells de l'aire, l'aigua i el foc, talment botxins fatídics, defensen de contagis el pit nu de la germana.